La compravenda d'habitatges a Catalunya ha assolit prop de les 4.000 unitats i ha augmentat quasi un 43% anual durant el mes de març. Així es desprèn de l'informe que ha publicat l'Institut Nacional d'Estadística. Al conjunt d'Espanya, la compravenda d'habitatges ha arribat prop dels 27.000 unitats i ha registrat un increment anual de quasi un 23%. Catalunya és la comunitat autònoma amb un creixement percentual més gran de la compravenda d'habitatges després de les Illes Balears, que ha registrat un augment del 71% segons la comunitat de l'INE.